Som a 7,5 milions de futur. Aquesta és una exposició que neix amb la idea de fer un retrat de la Catalunya actual, i per fer un retrat de la Catalunya actual ho hem plantejat com un viatge de present cap al passat i de present cap al futur. La idea és explicar el moment que viu Catalunya, que certament és un moment optimista des de molts punts de vista, optimista des del punt de vista econòmic, des de la consecució d'objectius socials que ens havíem proposat des de fa molts anys, i fer-ho conjuntament amb el visitant. No es tracta d'una exposició tancada, sinó que es tracta d'una exposició oberta perquè el propi visitant pugui contribuir a construir aquest missatge de futur que pretenem donar al llarg de la visita a l'exposició.